A Digital Hits FM expandim, ampliem i multipliquem la nostra cobertura. Digital Hits FM, Pallars Jussà, Terres de Lleida, 95.8. Tremp, la Pobla de Segur, Isona i Conca Dellà, la Torre de Cabdella, Conca de Dalt, Talarn. Localitza el 95.8 FM i memoritza'ns a la teva ràdio. Passa l'estiu amb nosaltres. A Digital Hits FM et portem la música que es mou amb tu. I després d'aquest estiu, arrenquem amb nova programació. Nous programes, nous locutors, noves veus. Noves sensacions, 100% Digital Hits. Ja ho saps, si no et vols perdre tot el que tenim preparat per aquest 2015, sintonitza Digital Hits FM i, sobretot, memoritza'ns a la teva ràdio. Digital Hits FM Pallars, Terres de Lleida, 95.8. La música es mou amb tu.